dia mèdic, per què no sortiu? Avui sortirem de festa. Abans sortint de festa, tu, després de 42 anys. 42, 42, perquè ho hem deixat 62. Ho hem deixat 36, 42, ara en tenim 84. Tots els cotxes volen ja. Ja van volant. Què farem avui? Com ha avançat la tecnologia, com ha avançat, mare de Déu, com ha avançat la tecnologia. A aquesta edat, un va als pixums quan pot. Because it's now or never. Jo em pots deixar que li ho sigui, fica la calefacció.